Em dic Alina Mihaela Chezan, tinc 24 anys i soc de Romania. Vaig estudiar filologia perquè sempre m'han agradat més les lletres que les ciències. Pensava treballar de traductora, però es veu que el destí ha tingut altres plans amb mi. I ara soc professora de valencià. La platja m'encanta. M'encanta i m'agrada venir ací per a llegir, per a corregir, per a pensar un poc. A Romania és la llengua oficial és el romanès. El romanès es parla a Romania i a República Moldova. N'existeixen alguns que es parlen fora del territori romanès. Per exemple, a romana, megleno-romana i istro-romana. Megleno-romana es parla a Macedonia i Grècia, istro-romana en peninsula Istria i Croàcia, a romana en Grècia, Sèrbia, Albània, Macedonia i Bulgària. El que nosaltres coneixem més és a romana, però hi ha diferències notables amb el romanès. Comencem amb el més fàcil. La xu de xarpe, que significa serp, que també existeix en valencià, per això he dit que comencem amb els més fàcils. La ts de țară, țară significa país. Després tenim la U, que va sempre a l'interior d'una paraula, per exemple, en la paraula mână, que significa mà, i la U, que va al principi d'una paraula o al final, per exemple, întrebare, que significa pregunta, i un verb a hotărâ, que significa decidir. Per cert, a hotărâ també tenim la forma a decide, que s'acosta més al valencià decidir. Les llengües romàniques provenen del llatí vulgar. El romanès forma part del grup oriental de les llengües romàniques. La carta de Neacșu, en romanès, scrisoarea lui Neacșu de la Câmpul Lung, de l'any 1521, este el document escrit més antic que conservem în romanès. Parla d'un atac dels turcs i de les 190 paraules escrites, 175 tenen origen llatí. El romanès ha rebut també algunes influències eslaves. Tenim algunes paraules que, per exemple, la paraula amic, que significa, com en valencià, amic, i també tenim la paraula prieten, que fa referència, significa el mateix, però una prové del llatí i una altra prové de influències eslaves. Sí, m'ha ajudat molt, per exemple, a aprendre el castellà, a aprendre el valencià. Hi ha algunes paraules iguals, tant en valencià com en castellà. Per exemple, en castellà la paraula carne, en romanès és igual. En valencià, bou, ou, totes, de fet, em sembla que totes les paraules monosil·làbiques són iguals que en valencià. El poeta nacional és Mihai Eminescu. Ell va marcar el tancament del romanticisme a Europa. Estereotips. No, però és veritat que molta gent em pregunta sobre Dràcula. Això és inevitable. Universitat de València.